El riu Neva uneix el golf de Finlàndia amb la conca dels llacs Onega i Ladoga, gràcies al canal Volga-Bàltic que enllaça una de les vies aquàtiques més importants de Rússia, que és la conca del Volga. Després de la primera nit de navegar pel llac Ladoga, de bon matí ja ens van portar el programa de dia per poder triar les activitats que es feien a lo llarg del matí. El llac Ladoga és el més gran d'Europa i s'estén sobre una superfície de 18.000 quilòmetres quadrats. La longitud del llac és de 210 quilòmetres i la seva amplada de 83, i la profunditat mitjana és de 50 metres. Aquest mar continental és d'origen glacial, per això no és estrany trobar-hi exemplars de foques. A mig matí ja varen trobar la primera esclusa, que és tota una atracció, doncs gràcies a les escluses es pot navegar per un canal que està per sobre del nivell del mar. I a lo llarg del viatge en varen trobar més de 18, que serveixen tant per pujar o baixar de nivell. A mig trajecte pel riu Svir hi ha el pintoresc poble de Mandroga, que es caracteritza per les seves construccions de fusta ricament treballades i que alberguen tendes d'artesania o tavernes típiques. Un d'aquests locals és la Posada, que és on vàrem dinar. Està situada al costat de l'embarcador i decorada amb magnífiques talles i ornaments de fusta. En aquest lloc el visitant pot gaudir de l'hospitalitat dels seus habitants i degustar de la gastronomia russa acompanyats del cèlebre vodka. Vàrem navegar pel riu Svir, que el seu caudal d'aigua es veu reforçat per escluses, i això fa que la seva corrent uneixi el llac Onega amb el llac Ladoga. I a lo llarg del seu curs s'hi han construït dues centrals hidroelèctriques. Les ribes que banyen el riu Svir es caracteritzen per la diversitat de la seva paisatgística. La població local es dedica principalment al tractament i transport de fusta de bona qualitat. Després de passar la tarda a Mandroga, vàrem tornar cap al vaixell per canviar-nos per anar a sopar i després anar al concert de música clàssica. A mitjanit ja vàrem entrar al llac Onega, que és la segona superfície d'aigua dolça més extensa d'Europa després del llac Ladoga. El segon dia de creuer vàrem visitar la illa de Kitsi, que està al nord-est del llac Onega, i vam tindre que matinar per poder ser dels primers en arribar, doncs és un lloc on paren molts creuers i es té que fer cua per poder atracar i desembarcar. La petita illa de Kitsi té uns 8 quilòmetres de longitud, que estan coberts de verds prats, meandres i algun que altre bosc, però sobretot de magnífiques construccions de fusta del segle XVI. L'illa era un lloc de descans i avituallament per als mercaders que es dirigien a les ribes del Mar Blanc, d'on portaven ullals de morsa i pells. La vida es desenvolupa al voltant de la parròquia del Salvador, que en principi va estar envoltada de muralles. En poques paraules, que tota la illa és un museu. El major atractiu monumental de la illa
és la famosa catedral de la Transfiguració, coronada per 22 cúpules. Aquest temple va ser construït per commemorar la victòria de Rússia sobre l'exèrcit suec a l'època de Pere I, l'any 1764. Hi ha una llegenda que diu que aquesta catedral la va construir un sol home amb les seves mans i una destral, i que un cop acabada la va llançar al fons del llac perquè no creia que pogués superar una obra com la que acabava de fer. En el mateix recinte, a tocar una de l'altra, també es troba l'església de la Intercessió, de 9 cúpules, amb un campanar piramidal. Tot el pogost o recinte està incluït a la llista de la UNESCO de llocs Patrimoni de la Humanitat i el 1993 es va enumerar com a lloc de Patrimoni Cultural Rus. Un altre dels atractius turístics de l'illa és, sens dubte, que tota ella és un museu i que conté belles construccions de fusta i entre elles cal destacar la preciosa i diminuta església de Sant Llàtzer amb una nau de tan sols 3 metres quadrats. Hi ha altres peces museístiques d'importància com són les seves cases camperoles i 2 molins de vent. A l'hora de dinar, varen tornar cap al vaixell per continuar la ruta en direcció a Gorizia i vàrem estar navegant tota la tarda pel llac Onega. I ja al tard vàrem entrar al canal Volgo-Bàltic en direcció al llac Blanc, passant abans per 8 escluses. La navegació pel llac va ser molt tranquil·la. La població local molt sovint al llac li diu el Pare Onega. La superfície del llac és de 9.610 km² i té una llargària de 248 km. La part més ampla és de 83 km i la part on es troben la majoria de les 1.500 illes és al nord. En aquest llac és molt freqüent les tempestes i les onades poden pujar a més de 2,5 metres. El llac té fama per les seves aigües netes i la bellesa extraordinària de les seves albades i postes de sol. El canal Volga-Bàltic és un dels més llargs del món i uneix l'embassament de Rubinsk amb el llac Blanc i després d'un llarg camí amb el grandiós llac Onega, desembocant finalment les seves aigües al mar Bàltic. Per donar-se una idea de les seves dimensions, cal dir que és prop de 4 vegades més llarg que el canal de Panamà i 2 vegades més que el canal de Suez. El grup musical que cada nit ens dona concerts ens va proposar de formar un coro rus i no ens ho vam pensar 2 vegades. I aquí ens podeu veure estudiant les partitures i fent el segon assaig. Aquesta nit es van fer un sopar típic rus i tot el servei es va vestir amb els típics tratges russos. Després de sopar vàrem anar com cada dia al concert i després a dormir, que l'excursió que teníem per l'endemà, un cop arribats a Gorizia, teníem que continuar en autobús a la ciutat de Kirillov per visitar el monestir de Sant Cirili del llac Blanc.